soc Dani Martínez, això és Danimàtiques. La meva pàgina web és danimartinez.eu. Aquí trobareu els enllaços als canals de YouTube i a diferents coses que aniré penjant. Explico matemàtiques, moltes vegades de forma vivencial i a vegades de forma més tradicional. I avui veurem el criteri de divisibilitat per 5, és a dir, veurem com saber si un número és múltiple de 5. Mireu, aquí us he preparat la taula del 5, una miqueta més llarga, he preparat des del 0 fins a l'11. 5 per 0 són 0. Si comencem a comptar des del 0, fer una taula de multiplicar és anar fer salts d'aquella quantitat que estem fent la taula. És a dir, aquesta és la taula del 5, es tractaria d'anar fent salts de 5, no? Si comencem pel 0, doncs faríem 0 més 5 són 5. Més 5 més serien 10. Si sumem 5 un altre cop serien 15. I si continuem així, doncs seria el 20, el 25. Si us fixeu, els números que vaig escrivint acaben amb 0, amb 5, amb 0, amb 5, amb 0, amb 5. El següent acabarà amb 0, l'altre amb 5, l'altre amb 0, l'altre amb 5, l'altre amb 0, l'altre amb 5. Aquest serà el 30, 5 per 6, 30, després vindrà el 35, després el 40, el 45, el 50, 55, i podríem continuar, el 60, el 65, el 70, etc. Però sempre acabaran amb 0 i amb 5, amb 0 i amb 5. Per tant, és molt facilet. Com podem saber si un número és múltiple de 5? Simplement mirant si acaba amb 0 o amb 5. Si jo poso un número grandet, 1.347.735, com que acaba amb 5, ja sé que és divisible entre 5. O el que és el mateix, que és múltiple de 5. Vegem què vol dir que és divisible entre 5. Que és divisible entre 5 vol dir que jo el puc dividir per 5, de manera que al fer la divisió, jo faria tota la divisió, ja aquí em donaria un número, no sabem ara mateix quin és, però aquí al final m'acabaria amb un 0, el reste seria 0. És a dir, després de fer tota la divisió, no quedaria res per repartir entre aquests 5. És a dir, que seria una divisió exacta, amb resta 0. Això seria que aquest número és divisible per 5. I que aquest número és múltiple de 5 voldria dir que hi ha un número, que si el multiplico per 5, el poso aquí, i multiplico 5 per aquest número que encara no sé quin és, em donarà 1.347.735. No sé quin és aquest número, però sí que sé segur que com que aquest número acaba amb 5, hi ha un número, que no sé quin és encara, que si el multiplico per 5 em dona exactament aquest número. Per tant, quan vosaltres tingueu un número i voleu saber si és múltiple de 5 o no, o el que és el mateix, si és divisible per 5 o no, l'únic que heu de mirar és si acaba amb 0 o amb 5. Si acaba amb 0 o amb 5, sí que és divisible per 5. I si no acaba amb 0 o amb 5, no és divisible o no és múltiple de 5. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si és així, subscriviu-se, cliqueu a la campaneta i compartiu el vídeo. Moltes gràcies.